Aquest cap de setmana Cervera celebra la segona edició de la Vila del Llibre, un esdeveniment cultural que atreu al centre històric activitats al voltant de la literatura. És el cas de l'espectacle literari en què s'ha estrenat una composició musical a partir de l'obra de Carme Riera, La veu de la sirena. També s'hi han explicat contes per fomentar la lectura entre els més petits. Exposicions, tallers, presentacions de novetats editorials complementen la gran llibreria amb una trentena de parades que ocupen el carrer major de la ciutat.